De fet, el projecte es diu l'andana, en sentit metafòric, no? Que és un espai on esperar per pujar el tren, no? O sigui, pilleu, hem de pujar el tren i hi ha d'haver un destí on volem anar. De moment, ens quedem aquí, descansem, ens podem relaxar, però amb un objectiu, que és pujar el tren i superar la situació. Bueno, aquí, como puedes ver, es la habitación donde los compañeros están durmiendo, ¿vale? Cada persona que estem aquí som diferents. No tots tenim la mateixa, el mateix problema de, que ens porta aquí i picar a la porta i demanar ajuda. Hi ha persones que decideixen viure al carrer i és un modus de vida o és una elecció que aquella persona ha pres i és tan respectable com el que decideix no viure al carrer. Clar, les persones que han tingut una vida normalitzada, per dir-ho d'alguna manera, i de cop i volta es troben en una situació com aquesta, que és perds la teva intimitat per compartir lavabo, habitació, tot amb 20 persones més o 25, clar, és un cop dur i difícil. El banco me la quita del piso, ya... Vuelvo de Senegal, no estaba cobrando nada y entonces... Los primeros días no puedes dormir porque estás ahí pensando en la primera vez y estás... A ver, que sí, sí, duermo bien, yo duermo bien. La rebuda, el cariño, la humanidad, ¿no? Los colegas son mis colegas, los monitores también son mis colegas, todo el mundo son mis colegas, y reímos, hablamos, tal y cual, mira la tele. Yo es una parte de mi familia. Endurecerse sin perder la ternura jamás. I ens hem de posar durs a vegades i ens hem de fer durs davant de segones situacions, però hem de perdre la tendresa, no? El carinyo cap a la feina que fem. De fet, el projecte es diu l'Andana, una mica doncs, per tenir aquest sentit metafòric, no? De que és un espai on esperar per pujar el tren. No? O sigui que ja hem de pujar el tren i hi ha d'haver un destí on volem anar. De moment ens quedem aquí, descansem, ens podem relaxar, però amb un objectiu, que és pujar el tren i superar la situació. 7:15 a l'Andana, el centre d'allotjament d'urgència i acollida nocturna per a ciutadans en situació de vulnerabilitat de Terrassa. Els participants, com els anomenen des de Creu Roja, entren un a un a les dependències ubicades a l'edifici del condicionament terrassenc per passar la nit. Nosaltres, en principi, tenim constància del que fan durant el dia. De fet, ells han d'arribar a les 6:30 i si no ven a les 6:30 han d'explicar el per què. Han de dir, doncs, perquè estic fent un curs o perquè estic fent... Les entrades que es fan després estan justificades, ens han de dir per què, no? Home, per estar pel carrer sense fer res, doncs vine aquí i fem alguna cosa de profit, no? Una cosa més productiva. Avui dormiran a l'Andana una 20ena de persones. Doncs, algú, no? Es troba algú al carrer i li diu, oi, per què no vas a l'Andana i l'acompanya, això ens ha passat, no? Alguna persona s'ha trobat algú i l'han portat, nosaltres l'atenem, sigui l'hora que sigui. Se l'atén, es fa una identificació policial per veure que no hi ha un risc darrere d'aquesta incorporació. Una vegada a l'Andana, els participants es posen còmodes. El perfil dels usuaris al servei d'acolliment temporal ha canviat molt els últims anys. Ha disminuït el nombre d'estrangers i, en canvi, han crescut les persones tocades per la crisi. Ciutadans que s'han quedat al carrer després de perdre la feina.
Pues ya fa dos meses. Yo estoy aquí porque estoy esperando ayuda, estoy estudiando por la ayuda por la entrada de un pis. Porque yo no tengo las facilidades que tienen otras personas de cuando demanen avals, ni demanar per préstamos, per la entrada de un pis y cosas así, porque no tengo ningú que me ayude a avalar-me, llavors pues ho haig de fer d'una altra manera. Hi ha persones que decideixen viure al carrer i és un modus de vida o és una elecció que aquella persona ha pres i és tan respectable com el que decideix no viure al carrer. Clar, les persones que han tingut una vida normalitzada, per dir-ho d'alguna manera, i de cop i volta es troben en una situació com aquesta, que és perds la teva intimitat per compartir lavabo, habitació, tot, amb 20 persones més o 25. Clar, és un cop dur i difícil. Aquí no hay vergüenza, porque todos somos gente, somos personas, vamos. Es cosa que estamos un poco en la crisis, por eso estamos aquí todos. Pero hay gente que vive desde aquí 4 años o más de 5 años en terraza, nunca estaron aquí en ese sitio. Vamos, si viene la crisis, viene la crisis y la gente, hombre, es lo que hay. No hay. Para mí no hay vergüenza ni nada. Si es lo que toca, es lo que hay. Abans, ens trobàvem bastantes persones estrangeres, no? Sense xarxes, sense recursos, i cada cop n'hi ha menys. Això sí que és un canvi bastant significatiu, no? Realment n'hi ha molt. Bueno, hi ha persones estrangeres, però poques, comparades amb el principi. Al principi hi havia molta gent, potser quasi que el perfil era, doncs això, no? Bastant relacionat amb situacions d'estrangeria i de més, i ara no. Està més vinculat amb gent que tenia una, que estava una mica al límit, no? Que anava trampejant, però la crisi, no? A la que s'atacava els ingressos, no? Et quedes al carrer. Per part meva, la crisi ha sigut una de les coses més, el punt més fort, no, d'estar aquí, perquè clar, no trobo, em costa molt trobar feina, per molts estudis i per molt de tot, la feina està molt difícil. Jo crec que ara hi ha moltes més persones que estan aquí perquè les seves empreses els hi van fer un ERE, perquè van tancar, i llavors es van quedar sense una indemnització, sense l'atur, perquè, o en la situació, no? Por mí llevo 10 años en España, estuve trabajando, estuve todo bien, pero todo fue al paro, después terminó el paro. I també passa que moltes d'aquestes, els homes, generalment, que és el que tenim, molts d'ells estan en edats avançades, són homes que tenen 50, 40 llargs, 50, 60, i que estan en una situació crítica per trobar una nova feina. Hi ha piso aquí, en Campalet, tenia trabajo, trabaja en Martorell, bueno, y luego no trabaja, me han quitado el piso, el banco me ha quitado el piso, ya vuelvo de Senegal, no estaba cobrando nada y entonces. Pues yo siempre trabajaba en el sector turístico y tengo información, por eso no quiero dejar la última oportunidad porque estoy en un país de turismo. Estoy siempre buscando el turismo. Y aquí organizamos las cosas. Mejor que estàs en la calle. Els monitors i els voluntaris tenen un paper fonamental a l'andana. És com una família, on els participants aporten el seu gra de sorra. Hombre, cuando llegas desde los primeros días dices que, pero vas acostumbrando y ya ves que es como tu casa, tu casa. Esto junto, esta gente, porque va pasando los días, conocemos aquí a gente. Yo es en la parte de mi familia. Endurecerse sin perder la ternura jamás. Y ens hem de posar durs a vegades i ens hem de fer durs davant de segones situacions, però no hem de perdre la tendresa, no? El carinyo cap a la feina que fem. No t'expliquen coses, sinó coses de la seva intimitat, no? Que la volen compartir amb tu, i això vol dir que confien en nosaltres, no? que formem part de la seva vida i que ens prenen com un recolzament. Desde aquí no me siento solo, porque siempre la gente te anima, los monitores, la gente también, ¿sabes? Somos colegas, somos uno, un equipo, vamos. Por eso no, antes yo pensaba mucho, porque estaba solo leyendo y tal y cualquier rara, no, mira. Siempre estoy jugando con la gente, reírme a la tele y todo eso. Rebuda, el cariño, la humanidad, ¿no? El caliu.
Los colegas son mis colegas, los monitores también son mis colegas, todo el mundo son mis colegas, y reímos, hablamos, tal y cual, mira la tele, mira andar, tal y cual, sí, está bien. Són les 7 i és hora de berenar. L'àpat és possible, en part, gràcies als productes que porten forns i pastisseries de la ciutat. També és moment per passar per la infermeria. Cures, educació sanitària... Des de l'andana s'ofereix seguiment mèdic. Hacemos pues una consulta de atención primaria y pues lo que se hace habitualmente en estas situaciones, que son un poco pues curas de heridas simples, educación sanitaria, la gestión de la medicación, educación para la salud, hacemos pues preparamos temas de salud y luego hacemos una exposición para que ellos vayan conociendo sus temas y puedan reforzar su autocuidado. Hay un sector que de salud pues está un poco deteriorado por consumo a veces excesivo, por la propia vida en la calle, pues ya requiere una dureza de la climatología, de no poder descansar bien, de no estar bien atendidos, y entonces la salud se resiente enseguida de todo eso. Ens hi podem parlar d'usuaris o participants. Jo crec que nosaltres cada cop anem a que siguin més participants que no tant usuaris, que siguin com únicament receptors de... sinó nosaltres el que volem és que cada cop ells estan aquí, estan rebent la nostra ajuda o el nostre recolzament, però els volem fer partíceps del que es fa aquí. Pues anant a buscar el pa, parant la taula... A partir una mica de les seves inquietuds i d'altres... necessitats que nosaltres podem detectar, bueno, fer tallers específics per assajar destreses que puguin adquirir de cara a la posterior vida autònoma, no?, que els hi puguin servir. Ja sigui doncs, la bugaderia, doncs, prendre l'hàbit, no?, la cura de la roba, o temes d'higiene personal, o doncs, un taller de cuina. Doncs, bueno, també estem assajant destreses, tenim noves idees. També tenim un taller de ioga, bueno, doncs, també, no?, un tema de... més consciència sobre el propi cos, una mica treball del transcendent. Intentem, no, amb tots els tallers, anar treballant diferents aspectes que puguem detectar que són d'interès. A veure, al principi era com una novetat i una cosa més estranya, i a poc a poc doncs, veus que ells et fan demandes, que els agrada, que et demanen les receptes. Es fan receptes que ells poden fer servir doncs, a elements quotidians o aliments, o restes de coses que puguin sobrar, com el pa que hem fet avui. L'andana no és només un espai on anar a dormir. S'hi fan tallers de tot tipus per formar els participants i dotar-los d'eines que els siguin útils una vegada tornin a tenir una llar. Avui, a 7:45, fan un taller de cuina que els servirà per involucrar-se en l'elaboració del sopar. És un moment de relació i d'intercanvis entre participants, monitors i voluntaris. És que això jo no considero simplement un lloc per anar, com vens, per dormir, sinó són, clar, és el conviure aquí, són moltes coses, no? Podem oferir moltes més coses, està clar, a partir del voluntariat, però sobretot aquest espírit, aquest caliu, les ganes de fer les coses perquè hi creus, no? Tot això ve de la mà del voluntariat. Són les 9 i és moment de parar a taula, acabar d'enllestir el sopar i asseure's a menjar. Jo penso que és molt gratificant i sempre... no sé, fa temps que vam fer un calendari i també van demanar una frase, i jo penso que rebo més del que dono, perquè ja veus, el que faig és
o en canvi la gratitud, o no sé, és maco, no? Los primeros días no puedes dormir porque estás ahí pensando en la primera vez y estás en una habitación. A ver, que sí, sí, duermo bien, yo duermo bien. Es dorm molt bé, es dorm molt bé. Tenim la nostra llitera, amb llençols molt nets i molt bé, molt de silenci i en horari. Ben sopat a les 10, bueno, jo a les 10 de la nit, sóc la primera que sempre em retiro. Em retiro a les 10 i a les 8, 3:15 de 8, ja estem desperts, esmorzem i al carrer pues, a buscar-nos la vida. Buscar feina, estudiar, a treballar el que treballa i per lluitar i tirar endavant. Bueno, aquí como puedes ver, es la habitación donde los compañeros están durmiendo, ¿vale? Y cada uno tiene su nombre, por ejemplo, aquí Fernando, aquí el compañero se ha ido. Y bueno, ¿qué puedo decirte? Ya ves, es todo lo que hay. Y bueno, aquí donde nosotros dormimos. Hay gente que se ronca mucho, pero bueno, esto, otras cosas, ¿sabes? Entonces, prefiero poner auriculares y escuchamos la música esa que, ¿sabes?